què tal? No he dit res, avui no m'he anat a la uni res perquè avui estàvem mortos. Aquesta nit he tingut un somni super estrany, o sigui, m'he despertat i tot del susto que he fet... Ui, he fet tipus... Bueno, m'he despertat, no sé, bueno, horrorós, la veritat, una experiència no recomanable. I m'he llevat super tard, o sigui, he arribat mega just a classe, he arribat com en punt. Llavors, bueno, no passa res. Llavors, bueno, per això no m'ha donat temps de dir res avui pel Vlogmas. Aquesta tarda he d'estudiar molt perquè, o sigui, estem ja dia 4 de desembre i tot i que les entregues que tinc com més d'aquí poc no són com tan gros, o sigui, he de fer la feina, no? Però no és com supergros, arribarà al gener i tindré un examen el dia 8, tindré un altre examen el dia 14, i l'examen del dia 14 em fa patir moltíssim perquè és d'història i... Sabeu, jo no soc experta en història, a més hem donat moltíssim temari, coses que jo no havia sentit en la vida, no soc una gran... bueno, com he dit, no soc experta en història, llavors, bueno, hauria d'estudiar i m'hi vull posar perquè més tinc uns apunts com que fan llàstima, o sigui, no s'entén res, tinc com de tant en tant un de cada 15 paràgrafs superben estructurats, superben explicats, que s'entén perfecte, i llavors doncs 15 més a sota que no. Llavors, bueno, hauria de... Procedim a obrir el calendari d'advent un dia més. Ui, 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 ui. Té una forma bona, Em quedo terça. Uau. No. A veure. Alguna cosa no s'està fent bé aquí. Ara em passa la tarda brillant. Socorro, porto mitja hora aquí anar traient. Però bueno, és un liquid eyeshadow, que no em queda bé com a eyeshadow, per tant no sé per què el faré servir. Vaig gravar un TikTok molt mono. Noies, acabo de gravar... Buah, la llum és horrorosa, però bueno, acabo de gravar un podcast que avui volia anar a una cafeteria a estudiar, però em rajo. Així que el que faré ara serà editar el podcast en un moment perquè s'ha juntar els clips, fer un tall només queda fer i penjar-ho. I m'aniré a la dutxa, em posaré el pijama i faré feineta des de l'habitació amb una espalmeta perquè em ve entre 0 i menys 300 de ganes de sortir de casa. El TikTok d'avui que poso els subtítols com a mà perquè no conec cap aplicació, l'única que coneixia era Mojo o Mojo i no sé, i ara em fa pagar amb el mòbil, llavors, bueno, com que si no és molt merder passar-me l'iPad, penjo el vídeo al Softcatalà
i m'ho transcriu i em diu els segons, llavors, bueno, a partir del CapCut ho poso així i, bueno, es fa el que es pot al final del dia, no? Llavors estic revisant que l'hagi posat bé i el penjaré a TikTok. I després m'he fet el berenar com cada... Em veus bruta? Això és d'ahir. Això ho posaré en veu, perquè tothom sàpiga el tractor que estic rebent. Home, no, perquè com que t'he vist amb la pinça, normalment quan et dutxes no et poses pinces mai res perquè no vols que et quedi la marca al cabell. Com t'has inventat això? No m'ho acabo d'inventar. T'acabes d'inventar? No! Sí, m'he dutxat. Molt. És d'avui el vlog, vale? Mira el que maco que ha quedat. Però bé, he relaxat moltíssim i després m'he fet el berenar com cada tarda perquè és un dels meus moments preferits. Aquí una cara es farà el seu skincare i se n'anirà a dormir. Bueno, primer vull organitzar bé el dia de demà perquè demà tinc bastantes coses. Estic participant en un projecte que estem fent des de la uni perquè no em s'està quiet, o sigui, necessito participar tot. Llavors, bueno, demà tinc una reunió, tinc bastantes coses a fer demà, així que m'ho vull organitzar bé i res, m'organitzaré des del llit abans d'anar a dormir i me'n vaig a dormir ja, perquè encara que demà m'hi poso més tard, igualment vull matinar perquè vull fer vídeos, que em va molt bé com per tenir vídeos, una bateria de vídeos, no? Per jo que sé, un dia, pues que no estic inspirada, perquè a vegades també passa, no? O dies on, no sé, simplement m'he passat el dia al sofà i no tinc com res a explicar, doncs per tenir-ho, no? Llavors això, bàsicament, vale? Així que res, espero que us hagi agradat el vlogmas d'avui, espero haver-lo fet entretingut, suficient, i ens veiem demà amb un nou vlog.